Camil, ¿qué es un cígalo? Hombre, un cígalo. Si, si mires el diccionario, te dirán que es igual a un garguito. Però un cígalo, no veus aquest potet? Això, aquesta mesura, que ara he demanat i me l'han servit com a xupito. Los padrins, a les tavernes fa 100 anys o 150, això era una mesura que en deien un cígalo. És una mesura, llavors, no és un got. No, no, és, un no és una beguda. Era una mesura, podia ser una copa, o ara, quan demanes un xupito, que et porten aquests gotets que en diuen xupito. Més petit. Això és un cígalo, una mesura. Ara, aquell il·luminat que va voler ficar un cígalo, va sentir, la, va trobar el diccionari de la paraula cígalo, ho va posar igual al caraquillo. A veure, aquesta mesura, a veure si cap el cafè i la mica de conyac o anís, on fan la barreja de cafè, perquè que se'n diu caraquillo. O sigui, ni cap. El cígalo és més gran que el caraquillo. Necessites una mesura més gran més per gran. Ficar tot allò. El carajillo es prena amb una espècie, amb una tassa que és com una, diu, una tassa de cafè. El cígalo jo diria que és una paraula de casa nostra. De casa nostra. De Catalunya. Sí. Perquè s'explica una anècdota, eh? Que hi havia un camioner que parava amb un parador. I a la mestressa li feia, noia, porta'm un cafè i una copa de conyac. Que porto pressa que me'n vaig al carall. I quan li servia, agafava les dues coses i ho barrejava. Mentre si diu això, si és veritat o no és veritat, a mi jo ho he sentit. Que tal vegada d'aquest cop que feia, barrejava, tal al carall li va sortir un caraquillo. Un caraquillo va sortir aquí a Catalunya, a casa nostra. Que vaig se va escapar a la resta de l'Ufa. Sí, ho diu a tot l'estat espanyol, no? Ara sí, ara sí. I cada lloc ha sentit dir que ho fan de diferent manera. Ja pot ser que ja vaig dir, no fan la barriseta, cal entrar la conyà. Ja. I llavors te sí. Va dir que ho va fer. Això ho ha sentit dir. Sí. Jo no em prenc. Ara, que el nom que hi ha al diccionari de cígalo, que el primer dia que ho vaig llegir, n'estic, n'he estat sempre en contra, perquè el cígalo és això, aquesta mesura. Mesura i aquesta forma de copa. I a més a més jo m'hi vaig trobar. Aquesta forma de copa. I resulta que em vaig trobar a Barcelona, en un restaurant, que se'n diu lo bo. Lo què? Lo bo. Los restaurants n'hi diuen lo bo. I vaig demanar un cafè i un cigaló. I quan va ser fora el cambrer, els companys que tenia a la taula, i encara em portarà un cafè i un caraquí. I dit i fet. Quan va arribar, vaig dir, no esteu a la culpa, perquè esteu a... Tu, tal com vas al diccionari, l'has portat correctament. I, per tant, el cabal li vaig explicar. Se va portar el caraguillo, va portar un... No, el guat aquest no sé que l'on no tenia, a mesura, amb un xupito va portar el caraguillo. Amb un guat de xupito. Però he vist aquí, aquest mateix bar, aquesta copa més així, més curva. El mateix. És veritat, no?, que n'hi ha aquí altres copes d'aquestes. Podria ser, però no. Aquest, precisament aquest, aquest és no veu el cul? No veu el cul? El cul gros. Que és gruixut? Gruixut, sí. No, no, aquest és el tipus... Això és la mesura tipus cigaló. A lo vas de poner un vaso, què és? No, allò... Sí, no. Ara, no ha fet... No, allò ja no és cigaló. No, no. Lo de l'hogar ja no és cigaló. Allò te pones un xupito, sí, eh? Lo de l'hogar. Lo de l'hogar no és cigaló.
Això sí, aquesta mesura... Però és un xupito, això sí. Això sí. Que és una copa alta i estreta, sí, sí. Un vaso estret. Però això és la típica mesura, el gotet de 150 o 200 anys enrere, que demanaven a les tavernes, posem un cigaló d'aiguardent. Perquè més aviat demanaven d'aiguardent que conyac. Ah. Però un cafè sempre? No. Abans era una mesa. A les tavernes normalment no hi havia cafè. Hi havia vi, hi havia conyac, més cap aquí hi havia gracioses, algun orange, que és igual amb una taronjada. I l'aigua de Litines, tu l'has conegut? Bueno, l'aigua de l'Institut, que era la bossa que la feia. Sí, amb aigua. Per exemple, conservar-ho? Una espècie de gaseosa, de sifon. Sí. I calles gas, uns polvos a dins de la botella de l'aigua i feies un... Tu sabeu el que hi ha un soldat? Un? Un soldat. Un soldat. Una bebida, soldat. Un soldat. Un soldat. No. Un cafè con gaseosa. Un cafè con gaseosa, nunca lo he probat. Amb sucre. I a sucre, un refresc. Era amb sucre. Sí. Això no l'he fet jo en mi vida. Aquí? I si era... I si demanais... A veure, hi havia el suau. El suau era amb... Com diré, però ja no em sortirà. I quan dius el Camilo, esto de... Suau era... El nombre del caracol... A més, el sucre era... Embolado. Embolado, que era una cosa... Era una cosa grossa, que no pesava res, i la ficaves dins del got, ficaves el cafè de la graciosa i posava, i era dolç. Allò en deien volat, allò en deien un suau. Un suau. Suau, que maco aquesta paraula. La paraula suau. Suau. En català, és la cosa. Aquí el soldat i el suau. No, és la paraula, com sona? Suau. Sembla una dona, no? Mira, esto dice el Camilo que el cigaló, no, a mí no. El cigaló que no es la bebida, es el recipiente, ¿no? Sí, sí. Pues, ocurre lo mismo, sí. Me ha venido a la cabeza un ejemplo, que es esto del castellano, es decir, vamos a tomar chatos. A tomar chato es a tomar vino. Sí. Pero el vino no se llama chato, chato se llama el vaso en que te pone el vino. Que es un vaso bajito, bajito y ancho. Bajito y ancho. El chato es el vaso. Sí. Vamos a tomar caña. Caña no es la cerveza, es el sistema de tirarla. El cigaló es esto, es el vaso. Vamos a tomar unas jarras. Si no te tomas jarras, tomas la cerveza. Más o menos. Sí, y que es. Que es así. Y... Hombre, también se dice, por ejemplo, come una pinta. Una pinta es una medida, una mesa. Es una medida. Una medida, y es una cerveza, una pinta. Es diu. Tu dius? No. L'has sentit. Pinta. Posa'm una pinta. Una pinta? Mira, no. Puxa, una pinta és una mesura anglesa de volum. Una mesura de volum. Però ha passat a ser una cervesa. Puxa, Joan, en Andalusia. Aquí no se dice un término de mitjana. Vale. O un quinto. Un quinto, sí, también. Sí, un, eso lo... un quinto es una medida. Son... Es una quinta parte de un litro. Claro, es un quinto. Y la que es un quinto, un vino. Un quinto es una botella pequeña de cerveza, la calle de sobra. No, yo no lo veo. Bueno, escucha, Joan. Entonces, a la mitjana, en Andalucía se dice un tercio. Toma un tercio. Y te pone, porque es un tercio de litro. Le llaman tercio. Y mucha falta. En Andalucía, sobre todo. ¿Tú pides en otro sitio un bajo? ¿Una mediana? No, claro. Y a ver, esto no lo dice nadie. Cada tarda és sagrat. Claro. Tots tenim les nostres espècies. Aquí jo sempre demano un tallat. I aquí a Lleida i per fer aquesta sagrià almenys em porten això. Que és un cafè amb llet, una mica fort de cafè i amb un got petit. Sí. Tu vés a Barcelona i demana un tallat. Li posen amb una...